Jiménez Cernuda. Estem aquí per fer-li entrega d'una manera al senyor Cernuda i agrair-li aquests 22 anys de servei a la ciutat de Mataró i sobretot per aplaudir els esforços de l'Ajuntament de Mataró per col·locar, i no en el sentit literal de la paraula, en aquest ciutadà i estimat veí de la ciutat. En la seva incessant lluita contra l'atur i la precarietat a Mataró, l'Ajuntament ha creat un lloc de treball a mida pel senyor Cernuda. Es tracta d'un lloc de responsabilitat de l'empresa municipal Gintra SL. Aquest lloc de treball, però, perjudicarà greument la seva butxaca, passant de cobrar 76.000 euros a l'any que cobra actualment a cobrar-ne només 67.000 euros. Com ha dit el senyor alcalde, senyor Barón, un sou clarament inferior. A més, el senyor Cernuda es quedarà sense sou i feina durant un any. El que dubtem seriament és que passat un any aquesta persona tingui feina al capdavant de Gintra, doncs el càrrec acaba de ser inventat i no sabem si podrà aportar res al capdavant de l'empresa, a banda, clarament, d'unes festes ben regades amb conyac. A banda de lamentar-nos per aquest càstig tan dur i aquesta dràstica mesura, aquesta reducció de sou, que segur que posarà en perill la seva economia domèstica, Maulets volem remarcar també la transparència del procés. Des que el dia 15 de gener el senyor Cernuda és enxampat completament ebri, donant 0,71 mil·ligrams per litre, repeteixo, 0,71 mil·ligrams per litre a Barcelona, s'han anat succeint una sèrie d'intríngulis que semblaven enfosquir el cas. Parlem, per exemple, de la no comunicació dels fets als seus superiors fins a l'escandalós fet que qui havia portat l'expedient disciplinari fos el mateix senyor Clemente, que, quina casualitat, quina coincidència, era advocat en el cas de la borratxera del senyor Cernuda. El que no sabíem clar era que tot això era pel bé de la ciutat de Mataró. Ara Gintra, i per tant els aparcaments i les zones blaves de Mataró, podran comptar amb un cap d'excepció, una persona, com ha dit el senyor alcalde, una persona exemplar i que ha donat prestigi a la ciutat de Mataró. És per tot això que li fem entrega allà a l'excap de la policia local de Mataró d'aquesta panera, magnífica panera, formada per un magnífic lot de vins, sangries, calimocho i altres productes, i una ampolla de piti que s'ha colat perquè no porta alcohol, que ell molt bé s'haurà apreciat tot aquest lot d'alcohol. Així mateix, agrair a l'Ajuntament de Mataró i concretament als senyors Barón, Bassa i Clemente la incommensurable feina feta per lluitar contra l'atur, contra els sous baixos i a favor del mamoneo sense fonament. Moltes gràcies a tothom.